Aquí mostro Balma, submit task avaluable, fall 2.2. Què tenim? Tenim aquí quatre preguntes que haureu d'anar cercant per respondre dins els apunts, d'allà mateix. Recordem, s'entregues a partir del dia 5 de novembre. Tenim un màxim de línies per cada un i després. Important, com ve de fer en primer lloc, en segon lloc, també recordeu indicar les respostes, materials i apunt de lliurament on hem trobat les respostes. S'han d'ajustar en l'enunciat, a l'espai, i aquí tenim també tenir cura de que de la presentació. Això és el nom del document que hem de presentar. I lletra, el més adequat possible, per favor. I aquí tenim una altra vegada recursos i una rúbrica. La rúbrica, veus, aquí tenim tots els apartats que podeu saber com se valora de cada puntuació. Bona tasca a tots!